UEA prepara el 17è sopar empresarial amb la mirada posada en els joves. 90 joves es formen a Igualada per salvar les mancances de personal que presenten sectors com el tèxtil, la química, el metall o la adoberia. Socialistes d'Igualada demanen pel cost del camp de gespa de l'Avinguda Catalunya. Desenes de persones canten a Igualada per la llibertat i la pau amb motiu del Dia Mundial dels Refugiats. Es presenta Oden a l'equip motociclisme RR Team 37 Motomorfosi, que competirà a les 24 hores de resistència. L'Institut Milà i Fontanals ha estat l'escenari escollit per acollir el proper 6 de juliol el 17è sopar empresarial de la Unió Empresarial de l'Anoia, un esdeveniment que enguany vol dedicar especial atenció als joves. Amb aquest inusual marc acadèmic de fons i amb el lema «L'actitud d'avui millora el demà», el món empresarial vol reforçar la importància de la formació en l'àmbit laboral i apropar-se així als joves. L'objectiu és posar de relleu la manca de personal qualificat i millorar l'escletxa actual entre l'oferta i la demanda de professionals preparats. Des de la Unió Empresarial creiem que hem d'apropar l'empresa a les escoles, fer visible el món empresarial anoienc als joves, donar a conèixer les especialitzacions empresarials que tenim a la comarca perquè els joves estiguin al cas i orientin la seva vida professional i la seva formació de cara a aquestes especialitzacions sectorials. I sobretot destacar aquesta oferta de treball que està al costat de casa, que és quilòmetre zero i que generarà futurs professionals per la nostra indústria. Com és habitual, durant el desenvolupament de la nit s'entregaran els Premis UEA per distingir aquelles iniciatives empresarials que hagin destacat durant aquest curs. Enguany seran 8 els guardons que s'entreguin. Dels premis propis tenim el de la trajectòria empresarial, el Premi a la Capacitat Emprenedora, el Premi a l'Empresa Innovadora, el Premi a la Institució i el Premi al Compromís Social de l'Empresa. I després els Premis en Col·laboració, tenim el Premi a la Millor Implantació TIC, en col·laboració amb TIC Anoia, el Premi del Campus Motor Anoia i el Premi a la Millor Estratègia de Comunicació en combinació amb el Col·legi de Periodistes. La nit empresarial per excel·lència en la comarca comptarà amb la presència d'uns 450 convidats, entre els quals hi serà el conseller de Territori i Sostenibilitat Josep Rull. El periodista i comunicador català Manel Fuentes serà l'encarregat de conduir l'acte i el xef igualadí David Andrés elaborarà el menú del sopar empresarial. Canal Taronja Anoia és, per quart any consecutiu, el mitjà de comunicació oficial del sopar empresarial i per això hi enregistrarà un programa especial. Les inscripcions pel sopar es tancaran el proper 30 de juny. L'Ajuntament d'Igualada i diferents sectors industrials locals han valorat positivament les darreres accions formatives desenvolupades a la ciutat, responent les demandes de l'empresariat local. Es tracta dels programes Anoia Activa i Joves per l'Ocupació, en els quals participen un total de 90 joves. Arrel d'unes taules de concertació hi ha una necessitat d'un perfil molt específic. Llavors el que des de l'Ajuntament es va creure molt oportú era lligar aquesta necessitat amb el programa Joves per l'Ocupació, perquè és un programa que treballa amb joves en un perfil que com a màxim tenen l'ESO i perquè té una cosa que no tenen altres programes, que és la contractació bonificada. És a dir, a més de poder tenir recursos per formar aquests joves en aquest perfil, si hi ha una contractació per part de l'empresa, la Generalitat bonifica amb una ajuda econòmica. Llavors, clar, tot això va molt bé. A dia d'avui els alumnes estan acabant la formació, que s'ha dut a terme a les instal·lacions de l'Escola d'Enginyeria Industrial d'aquí d'Igualada, amb el seu professorat. Ha sigut una experiència nova que ha funcionat molt bé. I ara estem esperant que els joves comencin les seves pràctiques en empreses del sector químic, adober, etc. I tant de bo puguem dir d'aquí uns mesos que ha anat superbé i que hi ha hagut un bon nivell d'inserció. Pel que fa a Anoia Activa, aquest any es duen a terme cursos directament orientats a l'àmbit metal·lúrgic i industrial. En aquest cas, han adquirit competències sobre la soldadura o el disseny de peces industrials utilitzant els programes AutoCAD i SolidWorks.
Programes de polítiques actives d'ocupació. Polítiques actives d'ocupació que, torno a repetir, casem amb les necessitats dels sectors. En aquest cas, a tres sectors en concret. Un ha estat el sector metal·lúrgic, amb el tema d'operari de logística industrial i disseny industrial. L'altre és operari de magatzem i de planta química, per tant, sector químic, sector metal·lúrgic, i un que ja doncs és el que més coneixen potser que les darreres formacions hem estat fent, que és el sector de tèxtil moda amb venedor de retail moda. Per la seva banda, el programa Joves per l'Ocupació posa l'accent en la formació professionalitzadora i se centra en el camp tèxtil i comercial i també en les feines de magatzem en indústries químiques enfocades als sectors químic i de la adoberia. Aquest cas en concret, de fet, és un clar exemple de formació centrada totalment en respondre a les necessitats reclamades per les empreses locals. Vale. Ens trobem doncs, que quan busques personal de nivell universitari doncs, no acostumes a tenir problemes, però quan busquem operaris de planta doncs, et trobes doncs, que no hi ha una formació per operaris de planta i que per tant s'han de formar internament. I vam pensar doncs, que una bona formació seria doncs, formar gent doncs, per operari de planta que puguin conèixer els petits, els intríngulis i les coses bàsiques d'una indústria química, sobretot des del punt de vista de la seguretat. No? Llavors vam definir un protocol de treball en què s'estudiessin operacions de neteja i desinfecció de materials, equips, etc. Tema d'emmagatzematge de productes químics, que no es pot fer de qualsevol manera. Operacions elementals de laboratori, plantes de processos, etc. I després això se li va ajuntar doncs, amb el tema del carnet de carretiller i ja que es feia. No? I aquest és el que precisament l'Ajuntament doncs, ha impulsat, ha dut a terme. I això ens fa contents perquè realment ha sigut un exemple de col·laboració público-privada important i que ja ha tret resultats. No? Això ens fa sentir orgullosos. Tornar a ficar una mica d'èmfasis amb la col·laboració tant dels sectors industrials d'Igualada com amb l'administració. O sigui, la necessitat la té tant el sector químic com el sector de curtits. Ens trobem amb els mateixos escenaris per titulacions universitàries. Pues anem més o menys coberts, no estem coberts del tot, però més o menys coberts. Però per operaris de planta pues, tenim certes necessitats que avui en dia les estem cobrint pues, amb la formació dins de l'empresa, de quan ens arriba la gent, però, clar, no tenen una base prèvia que això es dificulta pues, pues que aquesta gent s'adapti bé o ràpidament. Nosaltres creiem, pues, ens vam assentar ja fa temps amb el Fòrum de les Químiques i gràcies pues, també a l'Unió Empresarial de l'Anoia que ho ha fet possible, pues, ens vam assentar amb ells i vam veure pues, que realment faltava la formació aquesta a nivell més de planta de treball. No? Els alumnes han cursat diverses matèries a l'Escola d'Enginyeria del Campus Universitari d'Igualada i ara iniciaran les pràctiques professionals en diverses empreses d'Igualada. El grup municipal del PSC a Igualada ha posat en entredit la necessitat del camp de gespa que s'ha plantat a l'Avinguda de Catalunya. Consideren que en plena onada de calor i a les portes d'un dels estius més càlids dels darrers anys no és adequat plantar tants metres de gespa i és per això que han preguntat al govern municipal com pensen mantenir el camp i a quin preu. El PSC ha recordat que estan d'acord amb el projecte del parc, però creu que el camp de gespa va contra el canvi climàtic i la conscienciació ambiental. També recorden que mentre van ser-hi el govern de la ciutat ja van haver de substituir la gespa natural del camp de futbol de les Comes per gespa artificial davant les dificultats de creixement i manteniment que tenia. D'altra banda, el grup socialista demana que el parc no quedi aïllat al mig de l'Avinguda de Catalunya i que el govern de CiU continuï el projecte de l'Entesa que preveia pacificar l'Avinguda i facilitar les connexions a peu i en bicicleta amb el parc. La plaça de Cal Font d'Igualada ha acollit aquest dimarts 20 de juny una concentració amb cantada a favor de la pau i la llibertat dels refugiats coincidint amb el Dia Mundial d'aquest col·lectiu. La trobada ha estat organitzada per l'entitat Unitat contra el Feixisme i el Racisme de l'Anoia, amb el suport d'Igualada Solidària i ha arrencat amb la lectura d'un manifest per recordar la realitat que pateixen els refugiats i refermar la voluntat d'acollir-los. Que el nostre silenci no ens pot fer còmplices de la dissort dels milers i milers de persones que fugen del terror i la destrucció del que fins ara havia estat casa seva.
Per això hem tornat a sortir al carrer per cridar contra la vulneració dels drets de les poblacions desplaçades per la força arreu del món i l'abolició de les fronteres, i denunciem la irresponsabilitat i fins i tot l'hostilitat dels nostres representants polítics, també dels de la resta d'estats europeus i la Unió Europea davant dels èxodes dels que ells mateixos en són corresponsables. Tornem i tornarem a sortir al carrer per denunciar els acords immorals per a la deportació dels refugiats i els mecanismes d'externalització de la vigilància de les fronteres europees, com els signats amb els governs de Turquia, Líbia o diversos estats subsaharians que vulneren sistemàticament els drets humans i les llibertats democràtiques. Els igualadins i igualadines han denunciat la vulneració dels drets de les poblacions desplaçades per la força i l'actitud dels representants públics envers aquesta problemàtica, tot recordant que la multitudinària manifestació de Barcelona al febrer sota el lema Volem acollir i el concert organitzat per Casa Nostra, Casa Vostra no són suficients i que continuaran sortint al carrer, com aquest dimarts, exigint a les autoritats catalanes i espanyoles tant l'acollida de refugiats com el tancament de les CIEs i la cerca de solucions a les milers de morts que es produeixen al mar Mediterrani. El restaurant udanenc Samuntà ha estat l'espai on s'ha presentat públicament l'equip anoienc RR Team 37 Motomorfosi, que participarà a la cursa de resistència de 24 hores del circuit de Barcelona-Catalunya. 24 hores de cursa amb una única motocicleta i 5 pilots que relleven per conduir-la. Què és això de les 24 hores? Això és una cursa que es fan 24 hores de motociclisme sense parar. La gràcia d'això és que la moto no es trenqui. Fer la moto més ràpida que es pugui, amb totes les garanties mecàniques, i que aguanti tant la moto com els quatre pilots que s'han d'anar fent relleus. Vale? Qui composa això? Composa l'equip unes 30 persones directament i unes 100 persones indirectament, entre sponsors, patrocinadors, tota la gent que rodeja l'equip. L'equip RR Team 37 Motomorfosi és privat, però tots els seus pilots formen part del Motoclub Igualada. L'equip està composat per unes 30 persones que treballen per donar suport als pilots en aquesta exigent cursa. A banda, unes 100 persones més treballen de forma indirecta per aconseguir que l'equip sigui una realitat donant suport o patrocinant-lo. Els quatre pilots anoienques que participaran en aquesta cursa de resistència són Marc Mercader, José Vivancos, Ricard López i Roger Alemany. Tots ells saben que la cursa és exigent i que han de preparar-se físicament per la competició. Bueno, sí, és la meva cinquena o sisena participació, la segona com a pilot, i bueno, com a equip de resistència l'objectiu principal és finalitzar les 24 hores. Després, com a sensació personal, bueno, doncs millorar. Hem estat com a equip entrenant molt. Aquest any és el segon any també que participem a la carrera d'enduro, de Campionat de Catalunya, la Copa Rodi, i bueno, el principal objectiu de tot equip de resistència és finalitzar les 24 hores i millorar el paper de l'any passat. Pues respecte a lo de l'any passat, va ser el meu primer any a aquesta competició i bueno, dintre del que cap em vaig poder preparar bastant bé, però vaig tindre una caiguda en moto d'enduro i vaig estar un parell de mesos que no vaig poder fer pràcticament res. I bueno, dintre del que cap vaig aguantar molt bé físicament, i aquest any teòricament anem més preparats que l'any passat amb el físic, i a veure si podem arribar en bones condicions i tot roda com voldríem, i igual que portem tota la temporada treballant, pues els resultats arriben com nosaltres voldríem. Les 24 hores de resistència del circuit de Barcelona-Catalunya es realitzaran del 7 al 9 de juliol. La cursa començarà dissabte 8 de juliol a les 12 del migdia i acabarà 24 hores després, diumenge 9 de juliol.